Vosaltres, desgraciats, que lleeu sota terra amb el cos sangonent de la ferida d'amor, i tots aquells que amb cor molt ardent han ben amat, us pregue que no us oblideu. Veniu plorant amb els cabells escampats, oberts els pits per mostrar com el vostre cor fou plagat, amb la saïta d'or amb què amor plaga els enamorats. Les ferides d'amor són de 3 qualitats, i això es pot veure en les fletxes amb què ferits, per la qual cosa els ferits han de sentir dolor de la ferida segons siguen plagats. D'or i de plom són aquestes fletxes, i d'un metall que s'anomena argent. Cada un d'aquests dona la seva sensació, segons la diferència que hi ha entre ells. En temps anterior al nostre, amor llançà totes les seues fletxes d'or, i per descuit una en retingué, amb la qual em ferí, i per això abandone la vida. De tal mena de fletxes foren morts molts passats. Ara amor ja no en té més per fer guerra mortal. Amb les d'argent només arriba a deixar senyal, però els plagats estan exempts de morir. Avui, tots els seus llocs els fa amb les fletxes de plom, i el seu poder no basta fer sang. Amor, veient el seu poder tan mancat, ha trencat l'arc. Jo comunique al món. Amb cor sincer crida la seua pau, i per això tothom pot anar sense protecció. Per fugir d'ell no cal refugiar-se en castells. El seu poder llau més avall que la terra. Però jo seguesc a punt de mort. Estigueu-ne certs. La seua pau és guerra per a mi. Si fos en guerra aquella per qui ens fa ferir, jo fora en pau vençut i esclau seu. El món té pau, i només jo guerra, perquè amor ha cessat de guerrejar. Jo sóc plagat, i no puc ser guarit. Vull que la que ame no es dol de la seua plaga. Oh, follamor, aquell qui ansia el vostre delit, posa el seu acontentament en lloc fals. Per això no té repòs en l'enteniment, perquè l'enteniment no ret culte, sinó al ver.